I també els empresaris aprofiten els darrers dies de campanya electoral per fer arribar les seves demandes al partit polític. Avui ha estat el torn de la petita i mitjana empresa. Molts dels que tampoc tenen feina provenen de les 3.000 empreses que s'han donat de baixa de l'associació PIMEM durant els 3 darrers anys de crisi. No només això, una tercera part dels locals de Palma estan tancats o bé es traspassen. La patronal considera que les eleccions de diumenge són un punt d'inflexió i demana que el pròxim govern se'ls escolti. Los diferentes gobiernos que hemos tenido estos últimos años no han estado a la altura para poder de alguna forma superar este bache o esta transición que se ha visto agravada por el tema de la crisis. Prometen seguir treballant contra la morositat privada i també la pública. Recorden que l'administració hauria de pagar en 50 dies i que en ocasions se sobrepassen els 250. A més, donen suport explícit a l'Associació de Productores Audiovisuals davant les amenaces de desmantellar el sector. En estos momentos en donde se pone en duda un poco la continuidad de alguna que otra cadena de televisión y de cambiar incluso modelos de gestión de las mismas, creemos que el modelo de industria audiovisual para Mallorca puede ser atractivo. De moment, la patronal, que s'ha reunit amb tots els partits polítics, confia arribar a una entesa a la pròxima legislatura. Si no és així, diuen, no descarten adoptar mesures de pressió.